Raül Romeva, bon dia. Bon dia. Fa una setmana del no tranquil d'Antonio Baños de la CUP. On som? Doncs seguim parlant, que jo crec que és molt important. És a dir, estem fent una cosa que, òbviament, no s'ha fet mai, però que, a més, és transcendental i, per tant, el que exigeix és que parlem molt, que parlem amb molta claredat, que parlem amb molta franquesa i que parlem amb molta voluntat de superar aquesta situació i de transcendir aquest moment per caminar cap allà on, jo crec que per dir-ho clarament, una part molt majoritària de la societat ens està demanant que caminem. I, per tant, som aquí. És a dir, seguim on érem, però una miqueta més lluny. Una miqueta més lluny i amb una posició que ara veurem si Raül Romeva sosté d'acord amb el que ahir ens deia Oriol Junqueras en sortir de l'executiva d'Esquerra Republicana. Esquerra Republicana té un candidat, que és el senyor Artur Mas. Esquerra Republicana només té un candidat, que és el senyor Artur Mas. Esquerra Republicana té i tindrà un candidat, que és el senyor Artur Mas. Si se'ls acuta alguna altra variant de com formular la pregunta, la resposta continuarà sent el senyor Artur Mas. Raül Romeva, el candidat és i continuarà sent Artur Mas, també per Raül Romeva, ho dic perquè, esclar, com que li preguntem sempre que ve, es trobaria a faltar que no li preguntéssim avui. I, a veure, jo crec que això és evident, és obvi, és palès des de fa molt de temps, per dir-ho així, que aquesta qüestió, per dir-ho així, és clara, és evident. El candidat de Junts pel Sí és Artur Mas, això no ha canviat i a més, és normal que no canviï. O dic una altra cosa, per això, en aquest sentit. El que també és important és que quan tu arribes a una situació, per dir-ho així, de paret, el que has de fer és de canviar la perspectiva. És a dir, el que no podem és estar permanentment donant voltes a si Mas no, a si Mas ha de ser el president o no ser el president. És a dir, ampliem l'espectre. És a dir, no ens preguntem per si Mas ha de ser el president, sinó per quin govern necessitem per avançar i per implementar aquest full de ruta i per implementar aquests acords que ja tenim i que estan jo crec que en aquests moments sobre la taula d'una manera molt diàfana, en aquest cas amb la CUP, però sobretot perquè hi ha una demanda de la societat que ens ho demana. Transcendim aquest debat, i es pot transcendir. Jo crec que hi ha moltes maneres. Es tracta d'entendre que la cosa no passa simplement per dir Mas sí, Mas no. Es tracta d'ampliar la perspectiva i si ho fem, tenim la solució. Ahir Artur Mas en deia no es pot guanyar per golejada en una negociació. Quan es tracta de construir coses importants plegats entre gent molt diversa, és millor que no hi hagin 5-0, ni 0-5. És millor que no hi hagi ningú que guanyi per golejada. M'ho pot desxifrar, m'ho pot traduir? Molt senzill. L'acord que ens permetrà fer allò que hem de fer és un acord que no té ni vençuts ni vencedors. El que vol dir això, i això òbviament val en els dos sentits, és a dir, val en un sentit però també en el sentit invers, és que el que hem de buscar és un acord que permeti als diferents integrants d'aquest acord sentir-s'hi còmodes sabent que com que és un acord no és mai, per dir-ho així, al 100% la teva proposta inicial, però sabent que és l'acord que t'ha de permetre fer allò que tu t'has compromès a fer. I, per tant, des d'aquest punt de vista, es tracta de buscar una situació que ni humiliï a ningú, però que tampoc signifiqui una renúncia total i absoluta per part de ningú. Aquesta és la qüestió. Per tant, repeteixo una vegada més, el que hem de fer és ampliar l'espectre i superar el debat canviant la mirada. Allò que deia Einstein, no? Si sempre fas les coses de la mateixa manera, el resultat serà sempre el mateix. Si vols un resultat diferent, el que has de fer és canviar la manera de fer les coses. Estic parafrasejant perquè la frase no és literal, però estem en aquest escenari, hem de superar, jo crec, aquest bloqueig en el qual sembla que ens hem instal·lat i que jo, personalment, no comparteixo, perquè no estem bloquejats en absolut. Per dir-ho i per sostenir que no estan bloquejats, ens ha de dir alguna cosa més, perquè la CUP què els diu? Els diu, heu plantejat, el president ha plantejat un govern transversal que en realitat és un acord que ja teníeu internament a Junts pel Sí, de com distribuïeu les diferents parcel·les de govern, però això s'ha de dotar de contingut, és a dir, hem de substanciar les àrees de responsabilitat, aquestes 3 grans àrees de responsabilitat, podríem dir-ne benestar, exterior, interior i economia i totes les derivades de presidència, les hem de substanciar, hem de dotar de gruix aquesta proposta? A veure, per descomptat, però una prèvia en aquest sentit, és a dir, la proposta que posa sobre la taula Artur Mas ara fa una setmana, precisament, no és la proposta, per dir-ho així, de Junts pel Sí. És a dir, fixa't que hi ha 2 elements en aquesta proposta, que una és un govern matricial,
que no és el que estava pactat d'inici, és a dir, el que estava pactat, en tot cas, entre Esquerra i Convergència i els diferents actors independents o diferents formacions, perquè repeteixo una altra vegada, Junts pel Sí no és Esquerra més Convergència. Junts pel Sí és Esquerra, Convergència, Independents, més gent de Súmate, etc. Demòcrates de Catalunya. Demòcrates de Catalunya, per tant, és molt més que això. El que hi havia és un acord en què, òbviament, calia un govern que pogués executar i aplicar el full de ruta pactat. Això és el que estava pactat abans de les eleccions. El 27 surten uns resultats i obliguen legítimament i necessàriament a canviar algunes coses. Molt bé, doncs el que es proposa la setmana passada és un govern de caràcter matricial amb un repartiment també de funcions que visualitza molt bé aquesta, per dir-ho així, distribució de funcions més enllà de la figura presidencial. I això és un acte, jo crec, de responsabilitat col·lectiva. És a dir, més enllà de la figura del president, és un acte de responsabilitat col·lectiva. D'on surt això? Doncs això surt, entre altres coses, de moltes converses amb la CUP. És a dir, això ho vull posar en valor. És a dir, aquest govern matricial, que algun dia li haurem de desxifrar en el ciutadà què volem dir en matricial pel que fa a responsabilitats, perquè és evident la imatge d'una matriu, però després al final hi ha algú que prendrà l'última decisió sobre les coses. Serà el president? Serà amb una comissió d'aquesta matriu? Com es farà això? Però fixa't que hi ha una cosa que a mi em sembla important. És a dir, no oblidem per què ha de servir aquest govern. Aquest no és un govern autonòmic. És a dir, no estem buscant un president autonòmic, no votarem un president autonòmic. No hem de votar un president autonòmic, ja no estem en aquesta etapa. El que hem de votar, o el que hem d'aprovar, el que hem d'acordar, per dir la paraula, el verb exacte, és un govern que ens permeti fer allò que toca fer ara, que és posar el tren sobre les vies, que comenci a caminar i que, a més, un aspecte molt important, molt més important encara, ens condueixi cap a una ratificació via referèndum, via consulta, via noves eleccions sobre el que s'ha fet. És a dir, tot això comença a les urnes i acaba a les urnes. Ho dic perquè això és molt important. Aquest govern de transició el que ha de fer és fer, per dir-ho així, de gestora. Si fem un símil esportiu, no? Ha de conduir, per dir-ho així, les institucions perquè al final sigui la gent una altra vegada que de manera, per dir-ho així, participada i directa i amb una implicació personal acabi decidint si això és el que vol o no és el que vol. Per tant, aquest govern el que ha de fer és posar aquesta màquina a funcionar. Aquest és l'element important. Per tant, no estem votant un president, estem votant un govern de transició. Però hi ha una altra cosa que també es va posar el dijous sobre la taula i que no és un tema menor. El president va fer una altra cosa, que és dir, i com que tot això és tan important i hi ha tantes, per dir-ho així, variables que no sabem en aquests moments quines són, jo em comprometo a posar sobre la taula una qüestió de confiança al cap de 10 mesos per tal de que valorem també en aquesta cambra si això s'ha de seguir fent d'aquesta manera o no. I per tant es dona la possibilitat, ell mateix, vaja, jo no sé, no conec tots els casos, però m'estranyaria trobar un cas en què per dir-ho així, un candidat a president d'entrada ja posi sobre la taula el compromís de que al cap d'un any farà per dir-ho així, es sotmetrà a una qüestió de confiança. Jo crec que això és un aspecte absolutament rellevant. I per què la CUP no ho va valorar, vostè considera, dijous, no? Ho està valorant. El no tranquil, és a dir, el fet de que no hi hagués un canvi de posició, vol dir que ells no li van donar importància. No, a veure, jo crec que el que va respondre la CUP en aquells moments, via Antonio Baños, que és qui va intervenir, és nosaltres prenem nota, ho prenem en consideració i a partir d'aquí parlem, que és el que hem fet des d'aquell moment, és a dir, parlar. En aquell moment doncs, ens van dir no és suficient ara per fer això, hem de seguir parlant. També jo voldria, repeteixo, ampliar l'espectre. Per fer això que volem fer, no només cal investir un president, o en aquest cas, repeteixo, investir un govern. Cal fer moltes de les altres coses que ja hem fet. És a dir, calia constituir un Parlament, calia una mesa en què clarament es veiés de manera clara i manifesta la majoria independentista, calia aprovar una resolució que deixi clar què anem a fer. A més, aquesta resolució té un annex fonamental sobre aquells aspectes per dir-ho així, legislatius, però també de necessitat urgent que cal tenir en compte, i en aquest paquet hi ha un altre element, que és el tema de la investidura. Però és un element més, molt important, fonamental, sens dubte, però no és l'únic. I, per tant, tot el que hem fet fins ara ha sigut construir, d'alguna manera, l'element, l'instrument, la màquina que ens ha de permetre avançar en aquesta direcció.
Escolti'm, una altra qüestió. Avui és dijous. Sí. Avui fan el Polònia. Sí. Com sap, el Polònia és el nostre espai per riure una estona, Sí, home. i hi ha caricatura de tot el que De tot. passa, i per tant... Escolta, i per molts anys, I que sigui per molts anys. I que sigui per molts anys. I un dels gags recents de les últimes setmanes és veure la caricatura d'Oriol Junqueras fregant-se les mans com si ella estigués veient que això no va amb ell, diguéssim, que no va amb Esquerra Republicana, que no coincideix gent amb el que va dir ahir, per descomptat. És a dir, aquí tots estan treballant a una. Tots. Aquí tothom està treballant. Totalment. És a dir, aquesta lectura divertidíssima de la realitat que l'hem de tenir, perquè si no... Aquesta lectura de que tot Junts pel Sí va a una és real? No només Junts pel Sí, és a dir, jo poso un valor al compromís i la responsabilitat de totes les parts negociadores, de totes. Junts pel Sí, dins de Junts pel Sí, les diferents sensibilitats que n'hi ha moltes i molt diverses, i ho hem dit en campanya i ho repeteixo, moltes aparentment antagòniques des de molts punts de vista, aparent no, clarament antagòniques des de molts punts de vista, però coincidents pel que fa al moment en el que estem, i també la CUP. I en aquest context, l'Oriol Junqueras i Esquerra Republicana, com tots els altres, està fent un paper per mi central. Tothom ha entès que aquí, si volem sortir-nos-en, hem de sortir de la nostra zona de confort. I la nostra zona de confort vol dir entendre, una, que t'has d'entendre amb gent diferent, dos, que t'has d'entendre puntualment per fer allò que necessites fer per poder passar una etapa diferent i poder confrontar projectes ideològics, i tres, coi, que aquest país és plural i no passa res, i normalitzem aquesta diversitat, aquesta pluralitat com un valor positiu, no com un problema. Qui asfixia i qui oxigena el procés? Aquesta és la clau, perquè, clar, vostè diu, no ens hem mogut de la taula de negociació, per això vam convidar Raül Romeva avui, perquè vam dir, escolta'm, la percepció pública és Andreu Mascolell, no asfixiem el procés, Julià de Jòdar, oxigenem el procés i vosaltres tal, Francesc Homs, anirem a eleccions segur si no es compleixen aquestes 4 condicions. Govern estable, fort i amb estabilitat parlamentària, seguretat jurídica, compromís inequívoc amb Europa i voluntat de diàleg i de pacte amb l'estat espanyol i amb les institucions europees. Si aquests 4 elements no hi són, eleccions, clar i català, perquè és que si no sí que asfixiem el procés i ens el carreguem. Francesc Homs parlant de govern estable, que amb això sembla que estan tots d'acord, el compromís amb Europa, amb matisos pel que fa i el diàleg amb l'Estat i les institucions europees, i seguretat jurídica. I ahir tenia Josep Antoni Duran i Lleida assegut aquí dient, si arribo a saber que aquestes són les condicions, no calia separar-nos. S'ha malinterpretat a Francesc Homs, s'ha malinterpretat Andreu Mascolell, s'ha malinterpretat Julià de Jòdar, estem aquí... Jo tinc la sensació que a vegades hi ha un excés d'interpretació, si m'ho permets dir en aquests termes. Tenim una necessitat constant i permanent per interpretar, i això a vegades ens impedeix escoltar o llegir, segons el format, diguem, en què estiguin expressades les opinions. Siguem clars, és normal que cadascú expressi, manifesti i defensi les seves opcions. Ho fa la CUP quan presenta el seu programa, ho va fer Junts pel Sí en el seu moment, dins de Junts pel Sí també hi ha sensibilitats molt diferents, molt, i això tampoc ho hem d'amagar, al contrari, ho posem en valor, i per tant, dins de la família Junts pel Sí hi ha gent que veu les coses d'una manera, que fins i tot amb el tema d'Europa veu la cosa d'una manera que no necessàriament coincideix amb altres sensibilitats de Junts pel Sí. Bueno, per això Ciutadans i altres forces diuen no es posaran mai d'acord perquè no s'entenen de res. Al contrari, el valor de que ens posem d'acord és molt més gran tenint en compte les diferències que hi ha. És a dir, fixa't si és important posar en valor les diferències, perquè encara molt més important és que en aquest context podem arribar a un acord. Repeteixo, circumstancial, instrumental, necessari, i sobretot perquè és el que hi ha o percebem que demana una part molt important de la societat. Des d'aquest punt de vista, que tothom expressi qui és, què és i què vol, a mi em sembla legítim, no hi veig un problema. Des del punt de vista de les converses, també hi ha un aspecte, i aquesta és una part que em toca, per dir-ho així, a mi com a part afectada, entre d'altres, entre molts altres, hi ha un aspecte de generar confiança. I, per tant, aquí també som molt conscients de que per poder resoldre determinades dificultats cal que ens parlem molt. I això està permanentment passant, és a dir, ens truquem... Us veuen cada dia? Ens veiem molt sovint, ens truquem, ens parlem, ens escrivim. Per què? Perquè és l'única manera de poder saber exactament
exactament cap on anem i com hi anem. I a vegades hi ha interpretacions que dius, escolta, però mira què ha dit aquest. Bueno, doncs parlem, seiem i parlem, com ho veus això? O sigui, jo crec que això, que sembla aparentment poc important, perquè òbviament tot això no ho fem davant dels micròfons ni de les càmeres, perquè no ho podem fer davant dels micròfons i les càmeres, jo crec que hi ha, és veritat, una sensació de vegades de que no està passant res. No és veritat, repetim i reitero, estan passant moltes coses, però fins i tot més enllà d'aquest nucli. El que estem és plantejant una qüestió transcendental i en aquest procés hi ha d'haver gent que en aquests moments tampoc hi és. És a dir, també siguem conscients d'una cosa. No podem perdre de vista que això transcendeix fins i tot aquest acord circumstancial d'investidura. Això va molt més enllà. Hi ha moltes parts de la societat que estan demanant fer coses legítimament i que han de tenir també la sensació de que aquest país també s'està fent i està comptant amb ells. Escolti, Això és clau. la manifestació d'aquest diumenge convocada per l'ANC sense el suport d'Òmnium Cultural ni de Súmate per dir-los a vostès, Junts pel Sí, la CUP, escolta, acord, govern, ja, és útil en aquests moments? Depèn de com la plantegis, jo entenc. Una mica, jo crec que l'Oriol Junqueras expressava fa uns dies, ara he de confessar que no me'n recordo quin mitjà, aquí era, expressava... Divendres passat era aquí. Mira, a vegades ja perds una mica les referències, però recordo perfectament l'expressió que jo he subscrit de dir, escolta, si això és per dir-ho així, recordar que hi ha un mandat ciutadà per fer una cosa concreta, doncs d'acord. Si això és per posar pressió sobre uns o altres, doncs crec que potser no és encertat. Per què? Perquè, repeteixo, i crec que estic en condicions de dir-ho, aquí tothom està fent una feina molt important, i quan dic tothom, i òbviament hi ha postures de partida molt diferents, però també hi ha una necessitat compartida, i hi ha uns temors, i per tant necessitem unes garanties, i s'està intentant fer les coses de manera que tothom pugui sortir d'aquestes converses, podem dir, escolta, ens hem posat d'acord perquè això és el que tocava i això és el que cal. El veig convençut que hi haurà acord, senyor Romeva, el veig convençut que hi haurà acord. Em veu molt convençut de que hi ha d'haver acord. Sí, clar, jo el que no puc és predir el futur, i el que em veu és molt convençut de que estem treballant perquè hi hagi acord. Per què ho dic això? Perquè, esclar, jo no puc prometre, i a més és una cosa que fa molt de temps que no faig, que és prometre. No prometo res perquè després tot això queda enregistrat i t'ho treuen amb cara. Jo no puc prometre res més que compromís, feina i ganes de que això vagi bé en tots els àmbits. Això ho puc prometre. El què passarà no puc, però no ho puc no perquè no ho desitgi, sinó perquè no puc fer-ho. Ara, reitero que en aquests moments hi ha una lectura de la situació per mi, evidentment complexa, però també indiscutible, de que ens n'hem de sortir col·lectivament, com a societat. Fixa't que no dic com a país, dic com a societat. A mi em sembla que això no se li escapa a ningú. Que un projecte, el de Junts pel Sí i la CUP, que és compartit, que és portar Catalunya cap a la independència, arribi a les urnes del 20 de desembre, on teòricament s'hi va a dir-li a l'Estat, escolta'm, ens anem desconnectant, que és el que ha aprovat en resolució conjunta CUP i Junts pel Sí, sense tenir un govern que pugui treballar, és un fracàs anar-se'n amb una campanya electoral Esquerra i Convergència Democràtica, perquè la CUP, recordem, no es presenta i per tant demanarà l'abstenció. Però Convergència Democràtica amb Democràcia i Llibertat i Esquerra Republicana aniran a unes eleccions dient volem fer un projecte però no hem sigut capaços de fer un govern. Això és un fracàs? Jo, saps què passa? Perdó una mica per aquesta referència també. Jo els fracassos no els he considerat mai com a tals. Els fracassos, en tot cas, són sempre oportunitats. I a mi em sembla que és molt necessari que aprenguem a llegir les coses d'una manera, per dir-ho així, constructiva i no dramatista o tremendista. Tenim una obligació i l'hem d'assumir. A vegades les coses et surten millor, a vegades pitjor, a vegades vas més ràpid, d'altres no. Però quan hi ha una necessitat, el que prima és la necessitat. Aquesta autoflagel·lació constant de si les coses no van com jo crec que han d'anar, diguem allò, sentint-nos tots fracassats, no. Som més lluny d'on hem estat mai. Tenim una majoria que no hem tingut mai. Pràcticament 2 milions de persones van votar en un sentit determinat, amb una participació històrica. Aquest, per mi, és un repte, una necessitat fonamental. No podem parlar en aquests termes de fracàs. Al contrari, el que hem de parlar és de responsabilitat. Fins i tot et diria d'obligació. Això és el que hem de fer. Jo dic pel calendari,
Bueno, però és que el calendari és el que és i les circumstàncies te les has d'anar sortejant a mesura que es van trobant. Ara, en fi, jo crec que hem de ser molt conscients de que, escolta, si algú es pensava que això seria fàcil i ràpid, francament, crec que, per dir-ho així, errava. Els qui estem amb això sabem que ni serà fàcil ni serà ràpid i mai hem volgut vendre històries de fum o contes de fades. Sempre ho hem dit, jo una frase que he repetit moltes vegades i que reitero, ni contes de fades ni històries de terror. És a dir, les coses són difícils i complexes, però també necessàries. I com que són necessàries, s'han de fer. I en aquest sentit, els fracassos poden semblar-ho, si tu tens una mirada curta, sé que teniu una secció que es diu mirada curta, sí, la mirada, sí. No va per aquí. La mirada dels altres, no va per aquí. No va per aquí. Però si tu tens una mirada més àmplia, global, més, per dir-ho així, més transcendent, els fracassos esdevenen oportunitats. Allò que avui pot semblar un fracàs, demà, vist en perspectiva, pot ser l'oportunitat d'obrir un camí que ahir no tenies previst. Doncs mirem en perspectiva. Però això passa en el debat que tenim aquí, passa en el debat global, passa en el debat universal, passa quan ens preguntem què passa amb la humanitat. Permetem que faci un símil. Jo tinc en aquests moments a vegades la sensació que estem molt tancats amb la nostra bombolla. De fet, ens ho denuncien molts oients perquè ens ocupem de... Evidentment, el govern del nostre país és una cosa important, però ens ho denuncien, ens diuen, esteu en una bombolla. Doncs hem de trencar-la. És a dir, per què alguns volem fer això? Perquè volem tenir eines per poder resoldre, afrontar i posar solucions sobre la taula a problemes de caràcter no local o nacional, de caràcter universal, de caràcter global. En aquests moments, i és veritat, ho deia ahir un tertulià en aquesta mateixa tertúlia i jo ho subscric perquè fa d'alguna manera molt de temps que en aquest sentit hem perdut de vista una perspectiva universal. El gran problema que tenim avui com a humanitat és l'accés d'odi, d'avarícia i d'ignorància. És a dir, si no superem l'odi, l'avarícia i la ignorància, com a humanitat hem fracassat. La pregunta és, en el moment en què ens adonem que aquest és el problema, transcendim-lo, superem-lo. I això ens permet entrar en debats complexos. Aquesta és l'oportunitat que tenim sobre la taula. I ho tenim a escala nacional, també ho tenim a escala local, perquè la gestió dels barris moltes vegades és complexa i l'hem de tenir a escala universal. Si no transcendim aquesta dimensió, no ens en sortirem. I estem tancats sempre en... permetem dir-ho, amb merodències, amb misèries, que si aquest ha dit no sé què i l'altre li ha contestat no sé quantos, que si en aquests moments aquest no està fent el que jo li havia dit que havia de fer. Superem, ampliem la perspectiva. Sí, és que si no, no ens en sortirem. Però Julià de Joder denunciava en l'article d'Oxigenem el procés que Convergència Democràtica no concreta res, és a dir, que fa molt de discurs, però que a les taules de negociació no es concreta. Això és veritat o no? No és veritat, i escolta, jo crec que en aquest sentit qualsevol que hagi pogut participar en les diferents taules, que estan participant, poso un valor un aspecte, el plural. Taules. No hi ha una taula, no hi ha un equip de negociació, no hi ha una persona que està negociant, n'hi ha moltes que estan parlant. Per què? Perquè, i aquest jo crec que és un valor important del procés, aquí hi ha molta gent implicada des de moltes perspectives, gent molt experta en els àmbits que treballa. I això és important, és a dir, no estan parlant, per dir-ho així, només una persona amb una altra i tancaran. Jo crec que una de les coses que des d'aquesta perspectiva hem de reconèixer és que un acord d'aquestes dimensions s'ha de coure a foc lent. Per què? Perquè no és només important el moment de la investidura, sinó sobretot és important què faràs amb aquesta investidura, l'estabilitat. L'estabilitat. Per què? Perquè sense aquesta estabilitat no pots fer coses. Per tant, 72 més que 64. Home, evidentment, sempre és molt més important tenir una... I si poguessin ser 83, millor. I per tant, en aquest sentit, què hem de fer? Anar ampliant, anar incorporant, anar sumant. Què vol dir quan sumes? Home, vol dir que tu has de renunciar a part del teu ideari per incorporar l'ideari de l'altre. Aquesta és la resposta, aquest és el camí i aquesta és, crec, la manera com ens en sortirem. Sí, vostè és conseller d'Exteriors i d'Interior, o controla l'àrea d'Interior, segur que, d'acord amb el que ha dit fins ara, un govern que comenci a treballar en un país que està afrontant el problema dels refugiats i les relacions... És que tot això és clau. Clar, és que no podem... A veure, és que a vegades ens pensem... Ara em dirà que no hi ha els noms damunt la taula, però... No, és que ja t'ho garanteixo que no hi són. En tot cas, tot això forma part de les converses que s'està plantejant, però en qualsevol cas repeteixo, per què alguns fem el que fem i som on som?
perquè necessitem que aquest país, que aquest govern, que aquesta societat en la qual vivim tingui les eines per poder donar respostes a tots els problemes que s'estan produint avui. Entre ells, també, la gestió dels moviments de persones. És a dir, som un país d'acollida, doncs donem exemple amb això. Per què som un país d'acollida? Doncs perquè històricament aquí hi ha hagut uns moviments que han vingut, han passat i alguns d'ells s'han quedat i ens han fet el que som. Una societat diversa, complexa, però també rica des del punt de vista social. Doncs, ostres, això ho hem de posar en valor. Necessitem un govern per poder donar resposta a això, sense oblidar un altre aspecte. Hi ha una crisi que molta gent encara no ha superat des del punt de vista de la seva situació personal. Doncs necessitem tenir unes eines per poder donar resposta a això. Això ens cal, això urgeix. I per tant, des d'aquesta perspectiva, la urgència social és la que determina el debat nacional, no al revés, que ningú s'equivoqui. Raül Romeva, moltes gràcies per avui venir al Matí a Catalunya Ràdio per posar-li la temperatura, temperatures que baixen en els termòmetres meteorològics i sembla ser que en els accidents polítics entre Junts pel Sí i la CUP també, no? Espero que sí, i en aquest sentit estem treballant perquè així sigui. Gràcies per ser aquí. A Vagi vosaltres, bé. bon dia.